Som a Mira el Peix, entre Ribes i Sitges. L'indret llegendari del Garraf, escenari de tota mena de disputes, gestes i promeses en temps ancestrals. És aquí on trobem l'origen d'una gran història, o millor dit, d'una història gegant. La llegenda de Mira el Peix ens parla de l'Andreu Planes, considerat el primer home lliure de Ribes vers el 1125. Mitjançant l'astúcia, ell i els seus homes pescaren un peix de grans dimensions per atraure els sarraïns de la torre de Mira el Peix fins a vora mar. Aprofitant la baixa guàrdia, van poder capturar-los i així accedir a l'interior de la fortalesa, i sense haver de fer vessar ni una gota de sang. Tal com el vencedor Andreu Planes havia promès a Déu abans de la conquesta, al cap d'un temps, en aquell indret construirien una capella en honor a la Mare de Déu de Gràcia. I partim d'aquesta llegenda perquè el 1999 Ribes viu l'estrena d'una nova parella de gegants amb identitat pròpia. Els protagonistes de 25 anys plens d'il·lusió i de giravolts, l'Andreu i la Marina. Per què no provem i intentem a veure de fer uns gegants que representin, no, el que som, a Ribes, no? Sí, vull dir, amb identitat pròpia. Bueno, ho va proposar l'Ajuntament, que en aquell moment estava en Xavier Garriga, l'alcalde, en Ramon Moragues, el regidor de Cultura. Vull dir, vam tenir unes entrevistes, sobretot, clar, evidentment, el tema de Calés era el que imperava, el que imperava. Però a part d'això vam trobar una molt bona voluntat per el tema d'identitat, de fer un estudi dels gegants, del gegant com de la geganta, molt fidedignes a l'època que pertany. El 1998, la premsa local comença a fer-se eco del projecte dels nous gegants de Ribes. La colla dels geganters capitaneja una comissió que encapçalen els caps de colla Joan Acuña, Lluís Molina, junt amb Ricard Clarés. És l'inici d'una campanya de subscripció popular per tal de recaptar els fons necessaris i construir uns nous gegants gràcies a les aportacions voluntàries. Per aquest projecte de gènesi també s'hi volquen les escoles del Pi i dels Costerets. Tots els nens imaginen com seran els futurs gegants amb els seus dibuixos i un d'aquests és finalment escollit per un jurat. A partir d'aquí es comença a crear el merchandising amb adhesius, gorres, samarretes i fins i tot un centímetre quadrat gegant. Clar, jo ho recordo com a infant de Ribes, no? Recordo estar a l'escola, recordo la campanya dels dibuixos... Ah, clar, tu... Ho recordo com a nen, no? Aleshores, doncs, la veritat és que era com viure-ho com a nen, no? En aquella època va ser com molt emocionant, no? Perquè, de fet, un del major públic que tenim, no? Que tenen els gegants, doncs són els infants, la canalla. Aleshores, doncs, sí que recordo això, no? Que va ser molt emotiu en aquell moment, no? El fet de poder implicar-nos en la creació d'uns nous gegants a Ribes era fantàstic. A mi des de petit sempre m'han agradat molt els gegants, no? I recordo tenir, jo crec que tenia al voltant de 6 anys quan es van estrenar els gegants, els nous. No t'agradava, sí. L'edat de la gent ja es requeria un canvi generacional i no n'hi havia gent jove o gent no tan jove que volgués participar, no? D'1.500.000 pessetes que suposava el pressupost total dels gegants nous, finalment l'Ajuntament n'aporta les 570.000 restants gràcies a un romanent, donant així llum verd al projecte. Gràcies a l'assessorament de l'etnògraf i l'anubí Bienve Moya i a l'historiador ribetà Josep Lluís Palacios, s'aconsegueix trobar una identitat per a les noves figures, amb els escrits històrics que parlen de l'heroic personatge ribetà, Andreu Planes, i les llegendes entorn a Mira el Peix. Tot i que la identitat de la geganta es manté durant un temps com a incògnita, finalment també se li atorga un significat que alegòricament la vincula amb la comarca del Garraf, la Marina. L'escultora vilafranquina Dolors Sans s'encarrega de tirar endavant la creació dels nous gegants. Home, un procés amb il·lusió, perquè eren dels primers gegants que feia i era fer uns gegants amb mitjans, o sigui, de poder comprar una roba guapa, de fer un
recull de història, de buscar doncs, el segle XI, el vestuari que es portava en aquesta època. A Pedret hi ha unes pintures romàniques de personatges d'aquesta època. Llavors ens em vaig inspirar amb això, amb aquestes pintures romàniques. I llavors, per exemple, fa gràcia que porta un gorro frigi que és l'antecedent de la barretina. I llavors també porta una capa romana. Amb la Marina em vaig inspirar amb les verges de l'època. Llavors, per exemple, llavors porta una capa també, tot en passamaneria, molt guapa. Una altra de les característiques de la geganta també és, per exemple, que no porta joies, no? Que és un tema també rellevant, que moltes de les gegantes que existeixen avui els porten joies, allà pel que representa, doncs no porta joies ni medalles, ni etc. No? I penso que sempre han respectat bastant, no? el que representen i penso que va ser una mica lligat, no? amb la idea de que tinguéssim uns gegants amb identitat pròpia aquí a Ribes i penso que sempre s'ha intentat respectar, no? Han passat els anys. I ella era un personatge simbòlic, o sigui, no era ningú, em vaig inspirar amb la Verge de Solsona, però simbolitzava la Mediterrània. I en aquest sentit vaig com iniciar una cosa que faria posteriorment, que de fer gegants amb una simbologia al darrere. I que potser era diferent dels gegants que es feien fins llavors, que eren més personatges de reis, de comtes o així. Llavors la Marina és simbòlic, és la Mediterrània, per això porta en les mans tot de productes del Mediterrani. I de l'Andreu, el fet de portar un element a la mà, que és la torre, que explica el personatge. Perquè en general, a mi, quan faig personatges així, m'agrada que tinguin una càrrega simbòlica i de referència del lloc. Tant amb gegants com amb bèsties i tal, busco aquest dinamisme. Vull dir, a part de que el dinamisme que agafa el portar-lo, no? Que és una escultura en moviment, doncs busco el dinamisme en la composició, en l'estructura. L'Ajuntament de Ribes en aquell moment es va posar en contacte amb mi i jo estava treballant amb els grallers de Ribes per diferents coses, diferents peces musicals que estàvem treballant en aquells moments i em va arribar l'encàrrec d'escriure el Ball dels Gegants de Ribes, dels Gegants Nous. Vaig sentir que s'estrenaven uns gegants, que naturalment no tenien ball propi i l'Ajuntament m'ho va encarregar. Jo tinc la sort de conèixer molt els Balls de Gegants perquè vaig estar durant 10 anys flabiolaire dels gegants de la ciutat de Barcelona. El meu mestre de flabiol, en Jordi León, em va passar el testimoni, ell va deixar de fer-ho i m'ho va passar a mi, i de fet el seu mestre de flabiol, en Narcís Paulís, li havia passat amb ell. És a dir, que jo vaig ser com el net flabiolístic d'en Narcís Paulís. Vaig estar 10 anys tocant pels gegants de la ciutat i vaig aprendre molt. Entre altres coses, vaig aprendre que estar dintre d'un gegant no et permet escoltar gaire la música. I per això, que si vas acompanyat només d'un flabiol, aquest flabiol o bé sona molt fort o bé ha de tocar una quarta, una quinta per sobre, perquè les notes agudes se senten millor. Quan els gegants van acompanyats de gralles, ho senten molt millor. Jo ja havia escrit alguns balls de gegants. Suposo que per això també em va venir l'encàrrec. No era una cosa molt habitual. Als anys 90, moltes colles geganteres de Catalunya van començar a proveir-se de balls de gegants propis. Es van convocar alguns concursos de composició, jo en vaig guanyar un a la Pobla de Segur, l'any següent en vaig guanyar un altre a Cardedeu, vaja, que de sobte em vaig convertir en compositor de balls de gegants. I suposo que per això també, doncs, jo n'havia fet això, tres o quatre,
I aquest, quan me'l van encarregar, em va fer molta il·lusió. Jo feia pocs anys que vivia a Ribes i, esclar, el fet de poder escriure una música pels gegants del poble que t'ha acollit, doncs, vaja, em va fer molta il·lusió. Vaig pensar que estaria bé que d'entrada hi hagués una fanfara, és a dir, un toc d'atenció, que digués, ep, que això comença, i això hi és, i a partir d'aquí comencés la melodia. La melodia ve a ser com una corranda, com una cançó, podria tenir lletra, de fet algú la podria posar algun dia, i esclar, penses doncs, en una melodia per ell, una melodia per ella, o una pregunta-resposta, alguna mena de gir melòdic que permeti que tots dos vagin interaccionant. Clar, això tenia un problema, que és que els grallers habitualment estan acostumats a tocar una melodia i la segona gralla fa un acompanyament, i ja està. I en aquest cas no, en aquest cas demano que hi hagi un primer gralla i un segon gralla que tots dos fan melodia. Un pot ser el gegant i l'altre pot ser la geganta. La qüestió és que quan un allarga la nota, l'altre graller està fent el joc melòdic. Per tant, aquí no s'hi val parlar de primer i segon. Aquí són dues gralles que totes dues tenen el mateix protagonisme. Els Gegants de Ribes són presentats oficialment el 24 de gener del 1999, vigília de Sant Pau, tot baixant del castell a Ribes fins al pont de la Palanca. I des d'allà, acompanyats per gegants d'arreu de la comarca i també de fora, en cercavila fins a la plaça Mercè. És l'inici d'una nova era. L'Andreu i la Marina comencen a viatjar arreu de Catalunya.
Els últims anys de la primera dècada del 2000, l'activitat gegantera Ribes pateix per falta de portadors. Les sortides amb els quatre gegants durant la festa major no sempre són possibles i també es fa palesa una necessitat de restaurar novament els gegants vells Pere i Paula. Mentrestant, els gegants nous han de seguir esperant tanda per un canvi d'imatge. Era un moment que no teníem... No ens sobraven geganters, no, això sempre... No, llavors, clar, el fet de tenir quatre gegants, clar. També tenies que dividir, no? Ja no són dos, són quatre. Sempre hem estat els uns pels altres. Sí que és veritat que al final cada geganter té preferències, no? I hi ha geganters que prefereixen sortir amb els vells, hi ha d'altres que amb els nous. Jo penso que és millor així. Sí, però sí que és veritat que sempre hem sigut i hem funcionat com una única colla. Encara que sí que és veritat que més o menys tenim els nostres fitxatges, no? Amb una parella, amb una altra. El 2013, Lluís Molina passa el testimoni com a cap de colla a Jaume Fortuny, un dels geganters ribetans més joves en entrar a la colla el 2009. La colla de geganters, a mesura que avança la segona dècada del 2000, comença a notar els efectes d'un salt generacional. Cada vegada, les incorporacions són portadors més joves. En aquella època va ser una època bona en quant a nous membres, no? De geganters, sí. Que són molts dels que avui, a dia d'avui, segueixen. Sí. I que han permès que els més veterans, sí, doncs, es poguéssiu jubilar, sí, més tranquil·lament, no? Perquè la veritat és que el tema del relleu generacional aquí és un dels aspectes que més ens ha costat, no? I, dins la colla dels gegants. No, però ho has fet molt bé. Mica en mica, doncs, sí que és veritat que a partir dels anys 2012, 13, 14, es van incorporar moltes persones que a dia d'avui segueixen. Va ser una cert perquè gràcies a això van poder introduir gent més jove que poguessin portar els gegants i d'aquesta gent moltes vegades de la Marina i de l'Andreu passen als grans. I el que deia el Fortuny, que hi van començar con 16 anys, que ja podia portar millor. Portar la tres gegants se l'hauria sigut més dificultós i a lo millor no hauria sigut gegant. I en canvi ara és un filòsof dels gegants. Jo crec que va ser un acert. Moltes sortides a lo millor no hauríem pogut fer-la amb els gegants vells i en canvi amb els nous vam poder introduir gent que poguessin portar-lo amb la gent vella. Sí, perquè a l'hora de desmuntar era més fàcil. Desmuntar-lo i que potser la gent treballava i com que van començar a entrar gent jove que podien portar aquests gegants, ens va ajudar als vells a poder, perquè els dos no van començar a treballar els vells, eh? No havia gent nova, era la mateixa colla de la Marina, de Pere i la Paula, era la que portaven els altres gegants. Després se van anar introduint la gent a veure que podien portar aquest gegant, que és aquest cas de gent de 17, 18, 19, 20 anys, doncs això va ajudar que ara estem com estem. Al llarg d'aquesta dècada en creixement, la colla es constitueix finalment com a entitat el 2016, l'Associació Geganters de Ribes. Una de les primeres decisions consisteix en la remodelació dels quatre cavallets dels gegants, adaptats a un major grau d'estabilitat, encoixinats i equilibrats amb un casquet. Al final, amb el pas del temps, doncs, la Festa Major de Ribes ha guanyat amb molta qualitat, amb més organització, no? I això doncs, també implica que els balls doncs, també ens hem d'organitzar internament, de forma més estructurada, no? I al final, doncs, a l'hora de poder tenir, de captar més geganters, de poder disposar, no?, d'una colla més àmplia en nombre, doncs sí que és veritat que ens va anar molt bé doncs, crear una entitat, estructurar-nos com una associació i a partir d'aquí doncs, poder tenir aquesta capacitat d'organització més estructurada, no?, per intentar una mica enfocar cap a on volem anar, no?, quins són els nostres objectius, no?, més enllà de participar a la Festa Major. No? Donar a conèixer doncs, aquests elements dins i fora de Ribes i poder organitzar-nos millor internament. L'Andreu i la Marina participen en tota mena d'actes, aniversaris i viuen un seguit de festes majors on no hi falta el caràcter èpic.
també augmenten la seva presència arreu, en trobades de gegants memorables fora de la comarca. El 2020, la pandèmia paralitza totalment l'activitat festiva durant més de 2 anys. Però darrere d'aquest silenci als carrers, les reunions telemàtiques s'intensifiquen entre les institucions locals i l'Associació Geganters de Ribes. Els gegants nous es preparen pel canvi. Al Sant Pau del 2022, la normalitat es restableix malgrat les mesures de prevenció Covid-19. I un any més tard, el 2023, la Festa Major ja se celebra amb total normalitat. Per Sant Pau del 2023, els gegants vells llueixen l'aparença d'una restauració acabats de sortir del taller de l'artesà Arnau Codina, l'escultor d'imatgeria festiva escollit per liderar un procés d'harmonització dels 4 gegants de cara al 2024. L'Andreu i la Marina finalment aconsegueixen l'esperat canvi d'imatge 25 anys després, mantenint la mateixa essència. Un procés que no només implica la restauració escultòrica, sinó també un nou disseny de vestuari. Soc la Susana Santa Susana i jo soc professora de costura. Llavors jo, sobretot, hi poso la meva part, la part de patronatge. Totes estem treballant conjuntament, però sí que és cert que hi ha coses on té una marca més. Val? Soc la Irene Vidal i participo en tot el que fem entre les 3 juntes, però bàsicament faig més les coses que es fan a mà. Els brocats a mà, els acabats a mà, les vores a mà, els polits, perquè a mi m'agrada fer aquestes coses així. És més pacient. I tinc una mica més de paciència. I llavors me'n ve d'aquí. I llavors, doncs això, si s'han de fer les vores a mà, o s'han de fer els brocats a mà, o s'han de polir coses, doncs això és el que em pertoca una mica més a mi, a part de tot el que fem conjuntament. Sí. Jo soc la Rosa Maria Coca i hem treballat juntes amb altres projectes. Ens agrada molt treballar juntes, la veritat. Sí. I tot i que se'ns ha allargat i ha sigut més complicat del que esperàvem, però sí que és veritat que la Susana sempre està més pel patronatge, però després a l'hora de cosir estem totes juntes, la Irene fa aquestes coses, i jo, potser a l'hora de comprar robes i de buscar textures i colors i així, és una cosa que m'agrada molt, jo he treballat moltes coses de teatre, o de vestuari per teatre i de companyies de titelles. I després ets una mestra fent metratges a quilòmetres de màquina, això és experta. Bueno, amb els colors. I amb els colors té molta possibilitat. Els gegants sempre és quilometratge. Quan ve un color, el té clar, entre 1000 troba el blau que vol. Jo crec que aquestes coses no les podríem fer cap de nosaltres sols, sense l'una i sense l'altra. El procés ha estat, ha consistit en, sobretot en un tractament més aviat superficial, més aviat allisar la superfície una mica, no? Acabar de treballar això. Hi havia algun element que sí que hem modificat més profund, com algun anclatge que tenia per l'espasa. Totes aquestes coses les hem perfeccionat una mica, hem fet que sigui més còmode en aquest sentit. Reforçar algun punt que s'havia afluixat també amb una mica de fibra, però bàsicament ha estat un treball de superfície, de allisat i repintat de les figures. El més important en aquests casos, per mi almenys, és respectar el que teníem anteriorment. Això ve fruit d'un autor, d'una visió i d'una forma de fer, per tant, aquestes característiques que formen part de la figura i que al final són genuïnes. Jo penso que la gràcia i l'interès de la colla en aquest cas i de dels interessos de la població és mantenir i preservar això, potenciar tots aquells elements que creiem que són visualment interessants de millorar i la resta doncs, conservar el màxim possible la forma inicial de les figures. Comparativament, la fibra és millor en el sentit de preservació pel no afecta la humitat ni l'aigua, en aquest sentit és superior al cartró. Sí que el pes, a vegades, segons com es treballi, pot ser inclús superior al cartró com a desavantatge, però a part d'això, la resta generalment són avantatges. De fet, la colla de gegantes li va demanar a l'Arnau de reparar els gegants i ell ens ho va proposar de seguida a nosaltres, perquè hi havia un canvi de vestuari i amb ell hem treballat amb
amb uns altres gegants, un parell o tres de vegades, i ens entenem molt bé treballant. La veritat és que amb ella la relació és molt fàcil i ens entenem. De seguida ens captem les idees. De fet, amb un petit esbós que vam fer de lo que pensàvem que podia ser després de parlar-ho, ell de seguida, no, jo tampoc sé, nosaltres vam dibuixar també, però ell, només prenent notes del que li anàvem dient, va dibuixar exactament el que volíem. I llavors l'únic que li vam donar el color, perquè els colors els vam més o menys també parlar i triar, però fins que no vam trobar les robes no els hi vam donar color perquè no sabíem amb què ens trobaríem. Penso que sobretot guanyaran en vistositat, són al final... la tècnica pictòrica que s'ha utilitzat és a l'oli en comptes de la que teníem anteriorment, que això permet fondre més el color i donar una superfície més suau, no? més tendre potser. I penso que en aquest sentit és un canvi a millor perquè afavoreix sobretot en gegants que es presenten pells, no? de persones, i llavors aquesta finura els hi senta bé, a diferència d'altres figures del bestiari, per exemple com ara dracs o això, no? Que és un altre estil, no? Però en el cas dels gegants jo penso que és favorable el canvi que estem realitzant en aquest sentit. De fet vam anar allà a l'excursió de veure els gegants, sí. Estaven exposats allà, una mica per veure el tipus de colors que tenien les robes, i amb en Jaume i el Jordi ens van estar explicant el perquè d'aquells colors, per no sortir massa nosaltres dels colors aquells, perquè tampoc no tenia massa sentit. Una cosa és fer un canvi de vestuari i l'altra és, si els colors tenen un sentit, canviar-los, no? I no es tractava d'això. Si hi havia doncs, els colors de la terra i del vi i de la herba i dels entorns de Ribes, doncs no podíem canviar-ho, sinó. Sembla que hagin canviat molt, eh? Però de fet ens hem acostat més a la imatge que ells volien trobar, no? De la vinya, del raïm, del mar que està molt a prop. El procés és un més llarg, eh? Des d'un principi, oi, deu fer vora 3 anys que ens vam posar en contacte amb ells. O sigui, fa un any que específicament hem agafat cinta mètrica, agulla i tisora. Després quan es va aprovar el pressupost ens van dir ara ho tirarem endavant. Aleshores l'expert en patronatge i van fer uns patrons molt macos i molt d'allò i a l'hora de provar-los, després de les nostres mides, no encaixaven per enlloc perquè són molt asimètrics. Molt asimètrics, tenen una postura i gestos peculiars i després vam intentar refer aquests patrons, però finalment vam estar quasi modelant a sobre d'en Benja, amb la qual cosa vam perdre unes quantes setmanes de lo que havíem pensat que trigaríem. Això se li posa aquí, perquè aquesta roba s'enganxaria molt al velcro. Llavors quan es treu, si s'ha de treure, se li posa això de protecció. Ella destacarà principalment perquè està destapada, perquè té coll i té una cara que se li veu. Abans duia una cosa molt bonica de brocats aquell costat aquí davant, però li tapava tot el coll, tot l'escot. I quan la vam veure sense roba, vam veure que tenia un coll estilitzat i bonic i vam dir, home, això no podem tornar-li a tapar, no? I llavors ens va semblar que era molt més bonic que se la veiés amb ella, que fos així una persona, doncs, esbelta, amb una cara que mirava, no? Tot i que té aquesta mirada que mira una mica de costat, no saps si mira cap a fora, cap on mira, però està bé. Ell, home, canviarà molt a l'hora de ballar perquè la faldilla voleiarà molt. Perquè abans la faldilla d'ell voleiava molt poc perquè duia una casaca llarga. Llavors duia aquelles tires que voleiaven les tires, però no voleiava la faldilla. Per fer la idea de que voleiava, però de fet era molt rígid. A mi personalment els colors d'ell em sembla que fan una mica més amable. Abans era com molt sobri de colors, un color molt marronós tot ell, i ara el contrast del granate vinós aquest que porta la capa, amb l'armilla i amb el verd de la faldilla, li dona una mica més de vida. Les capes són de cotó, és un vellut de cotó molt dolç, molt agradable. Són com a més teixits més nobles, no en el sentit de ric, sinó de textures que no són acrílics, que són, saps? Bueno, que són més naturals. La gent els notarà també, això sí. Però també vam mirar que fossin uns colors que no es donessin de patades, diguem-ne així, amb els vestits dels vells, no? Perquè és que si no, tenir dos parelles de gegants i que no es puguin posar de costat fa com mal gust, sí, no? Sí, però que també tinguessin la seva personalitat. Però que tinguessin la personalitat que tenen ells. Perquè una mica s'empastaven, eh? Sí. Jo crec que la gent serà un canvi molt gran i esperem que agradin. Esperem. I qui no estigui tan convençut quan els vegi ballar, jo crec que se li passarà tot, perquè realment quan es mouen agafen un voleiet d'una manera que es veuen molt elegants i molt bonics.
Ribes és un poble que hi ha com balls, no? Que realment hi ha molta tradició d'aquell ball i molta passió per fer aquest ball, com podrien ser els bastons, les colles de foc també tenen molta presència dins les nostres festes majors. I després hi ha un tema que sempre hem comentat, i és que molts d'aquests balls que ara he comentat hi ha representació infantil. Aleshores, doncs, aquesta representació infantil fa que es creï doncs, no? Una cantera, un voler seguir, no? Des de petit fins a adult fent aquell ball. En canvi, amb els gegants, és un ball que potser crida molt l'atenció a infants, però que fins que no tenen una certa edat adulta no hi poden entrar, i pel camí doncs, és veritat que es poden perdre, no? aquests nens o nenes que puguin estar interessats en portar els gegants. De fet, és un dels projectes que fa molts anys que creiem que l'Ajuntament hagués hagut d'apostar a l'hora de crear una colla infantil. De fet, ara, a dia d'avui, des de fa uns anys, és l'únic ball que no està representat en les cercaviles infantils, el ball de gegants. La resta sí. I crec que això també ha sigut un dels hàndicaps que hem tingut a l'hora de poder ser una colla nombrosa. La colla era més anàrquica, vull dir, bueno, parlo de fa 30 anys, o... Clar, era una cosa més anàrquica. Vull dir, no hi havia balls, no... Sonaven les gralles, no per clar, ara la cosa està més... No sé, sí, no? Forma part de l'etapa evolutiva també de les festes majors de Ribes, no? Que van començar a ser molt anàrquiques i ara estan més organitzades, exacte, i estructurades. Exacte. Això és una tarlatana. La tarlatana era una roba que antigament es feia servir també per coses de dintre dels trajes i de les americanes. Sí, com a terra, sí. Amb teatre, amb llum negra, se'n feien servir de negres per fer les caputxes dels manipuladors o dels actors, perquè ells veien perfectament tota l'escena i, en canvi, quan la llum, el focus picava pel davant, no es podia veure res de la persona que hi havia darrere. I aquí hem posat aquestes tarlatanes, que és el que fem normalment, que l'hem tenyit del color de la faldilla, perquè quedés dissimulada, perquè si no és d'un color molt claret. I de fet el que portarà veurà perfectament i des d'aquí fora no es podrà apreciar la cara del portador. Hosti, és la primera vegada que us veiem els dos junts vestits, Hi havia costum de canviar el pentinat cada any, però que si li troben un pentinat que li està bé i que està... Que no cal que el toqui. Que no caldria tocar-ho, que el perruquer també té feina a retocar, a... endreçar, però poder no cal canviar-li. Si se li troba un pentinat... La meva experiència va començar casualment. Jo tenia el meu negoci aquí i un dels que en aquell moment portava el tema de la Marina m'ho va oferir. Diu, sí. Bueno, em va demanar el favor, de fet, i bueno, vaig començar com algú curiós i em vaig enganxar. Cada any s'ha anat canviant el pentinat, que també és... lliga amb la tradició de les gegantes que canvien de pentinat i les dones del poble imiten la geganta. Bé, això era com a tradició, no? Si no en recordo malament, va ser amb el 2012. Em sembla que va començar, que llavors ella només portava dos trenes molt llargues. Portava, així en origen, un pentinat d'una trena, perquè estava inspirat en una verge del segle XI. El que passa és que el postisser, la trena, la va fer com, en comptes de ser com caiguda, la va fer com, si, com una mica d'Índia, no? Popularment hi havia un apodo que era la Pocahontas. Popularment, vull dir. I no va quedar en el que jo volia, diguem-ne. I també va tenir com a anècdota que com que no estava fixada, quan ballava anava com un molinet. Les trenes s'anaven movent, no? I clar, això no estava previst.
I a partir d'aquí va començar tot. Llavors, doncs, bueno, vam fer un canvi i cada any es va renovar el seu pentinat. I em vaig anar imbiscuint una mica més i cada vegada més. La perruca té limitat i has de saber molt bé com treballar-la i com aprofitar els seus inconvenients. I que ha arribat un moment que per mi era molt fàcil. Era com introduir-me mentalment amb ell. O sigui, a més, era una opinió. Ja em deia, a mi m'agradaria per aquí, per allà. I jo, cap problema. Cap problema. Sempre utilitzant materials molt simples, eh? Perquè és el que et dic, no es pot comparar una persona amb una perruca i amb un cap, a part de les dimensions. Vulguis o no, això a vegades facilita el treball. Ha sigut uns anys molt macos. Pentinar-la ha sigut un repte, sempre. Sempre. Fins que ha arribat el moment de que era una més. Una més. I ara, amb aquest últim canvi, pues bueno, ha sigut també un altre repte, perquè ha sigut trobar-te amb un altre sistema, una altra perruca. Aquella pujada de Sant Pau, allà plovent o un vent, i vinga, va. I diu, ostres, noi, t'ha d'agradar molt, i ho has de viure. Per això aguantem, perquè ens agrada, i no hi ha més. Sempre penso que, almenys des del 2013, que jo em vaig incorporar com a cap de colla, i seguint la mateixa línia, no?, de Lluís, doncs sempre hem volgut que els gegants fossin uns gegants solemnes. Volem seguir una mica la mateixa línia amb els gegants nous, no?, donar, revaloritzar aquesta parella de gegants i també una mica doncs, en la mateixa línia de solemnitat, no? Que no deixin de ser uns gegants solemnes. I que tenim la sort, a Ribes, que tenim un
patrimoni festiu molt ric, no? I poder mantenir això és cosa de tots. De totes maneres, jo veig molt bona salut a la Festa Major de Ribes, Més que fa 20 anys o... Totalment. Total, home, on vas a parar? La gent va respondre, i a partir d'aquesta llavor que el 99 vam fer, que érem 30, doncs mira, s'han anat quedant 15, 14, 16, 20, i hem anat fent. Mira, que és molt difícil, ja ho saps, Jaume, això. Sí, i al mantenir, final ser geganter implica un esforç, no?, a l'hora de participar a la Festa Major, que no tothom està disposat a fer. És un ball que no vas a lluir tu, sinó que vas a fer lluir unes figures, i evidentment tot això implica un esforç físic, una capacitat física que no molta gent està disposada a fer per la Festa Major, que tant ens agrada gaudir. Ho has de viure molt per poder fer aquest esforç físic. De la pandèmia, trobo que hi ha moltes ganes de sortir al carrer. Hi ha tota... És molt curiós que s'ha creat tota una xarxa social a partir d'aquí, que penso que és molt potent, que amb un món tan tecnològic que estem, no? És com un contrast, no? I com un desig de connectar i connectar amb el poble del costat, i és com un mitjà, no? De connexió. I ara hi ha molta necessitat, trobo. I per això penso que és la raó de que estigui en un punt molt òptim. De fet, bueno, la Marina per mi és, doncs és això. Això és la Marina. La meva relació amb els gegants de Ribes és la de tothom, penso, no? En general, d'haver-los vist al carrer i gaudint d'ells en aquest sentit, no? Com a espectador. I per tant també té un valor especial perquè són uns gegants que he anat veient al llarg dels anys, no? I el que espero, doncs, és que es puguin seguir gaudint tant o més que fins ara, i que la gent, doncs, els estimi i se'ls continuï apreciant com ara. Em sento apadrinat per Sant Pere de Ribes. Tinc molt que agrair al poble, a la seva gent. En un futur el que m'agradaria és que es cuidessin les peces, es restauressin i es conservessin. Comença el comptador d'un nou quart de segle. I és a partir d'ara que vosaltres trieu com fer més gran aquesta llegenda. Avui, una realitat. El món no s'atura. Els avis i les àvies seguiran explicant contes. I els nostres gegants seguiran creixent encara més mentre hi hagi infants que els puguin somiar.